A banda del dispositiu de la televisió, aquest cap de setmana també hi haurà un ampli desplegament policial per facilitar la mobilitat i l'accés a la TAP. I al mateix temps, com en les darreres edicions, la xarxa Santa Tecla muntarà un hospital de campanya a l'interior del recinte per oferir una primera atenció i una resposta ràpida en cas de necessitat. A partir d'aquí també hi ha un altre dispositiu preparat a l'hospital per si cal derivar als pacients. Un trasllat que es faria en coordinació amb Creu Roja. L'objectiu és donar seguretat als castellers, no? Que si és algo que nosaltres podem resoldre aquí en el moment, puguin tornar a plaça i puguin seguir amb el concurs, i evidentment aquell casteller que té una lesió que requereix una hospitalització o que requereix anar a l'hospital a fer una radiografia, un TAC o el que sigui, per la patologia que presenta, que pugui tenir una resposta ràpida amb un circuit intern des de l'hospital i quan estigui resolt, si pot tornar, retorni.